Arbre de Cabra i Arça, formació integrada per Jaume Arnella i Sala, van actuar la nit del passat 5 de maig a la Sala Polivalent de la Palma de Reus. Aquestes actuacions formen part de la primera edició del circuit Folk organitzat pel Centre Artesà Tradicionarius i la revista Enderroc, un circuit de música d'arrel que servirà per fer conèixer 8 artistes folk dels Països Catalans entre les dates de Sant Jordi i Sant Joan.